Espais en Transició és un projecte de l'Ajuntament de Vic que té per objectiu l'activació d'espais comercials buits amb la finalitat de revitalitzar el comerç. Quan vam decidir posar una botiga al carrer, amb el taller, sempre ens va agradar aquest carrer. El carrer de la Riera sempre estava amb els nostres pensaments. I vam contactar amb les bebes, ja coneixíem més o menys les botigues i els tallers que hi havia, i va ser, amb elles va ser tot molt fàcil. Amb la idea d'obrir una barberia, buscant locals pel centre i veure un local bastant interessant, el qual posava que era un espai en transició. En aquest moment vaig trucar i veure que era tota una organització o una cosa que havia facilitat l'Ajuntament per facilitar el contacte del propietari amb l'interessat. D'entrada hem de pensar que quan en un carrer o en un barri doncs, hi ha un espai buit, hi ha un problema. Però quan n'hi ha molts, aquest ja és un problema de ciutat. L'Ajuntament de Vic va veure que la solució a aquesta problemàtica doncs, era espais en transició. No? El que busquem és revitalitzar aquests barris amb la reactivació dels espais buits, doncs el que fem és veure aquest espai buit com una oportunitat. L'espai buit és una oportunitat per a emprenedors, per a un barri, pel petit comerç. Espais en Transició neix al carrer de la Riera a finals de 2012 per donar solució als espais comercials buits. El projecte neix d'iniciativa privada, neix des de BB Intervencions i arrel de veure doncs, com aquest projecte donava solució a aquest problema de ciutat, aleshores l'Ajuntament veu una oportunitat en aquest projecte. Estem molt contents d'estar en aquest carrer i que volem que això vagi a més, que aquest barri es dinamitzi cada vegada més i que vingui gent. És un carrer que s'està recuperant. És un carrer que tothom coneix, o sigui, és un punt que fàcilment et trobaran i hi ha locals molt macos i és un carrer que té ànima per mi. Era difícil pensar que el centre de la ciutat, el cor de la ciutat de Vic, a tocar a Plaça Major, un carrer on històricament havia sigut un dels eixos comercials més importants de la ciutat, doncs quedés desertitzat comercialment. Si tu tens clar quin és el negoci que vols portar i ser singular, aquest carrer és l'ideal. Elles faciliten un contacte amb el propietari i negociar una mica un començament amb un lloguer poder a vegades més adaptat a les necessitats de l'interessat, que poder al principi no podrà pagar tant, i buscar un equilibri entre l'interessat i el propietari. També fem, que és la part més important, aquesta connexió entre les persones i l'espai, és a dir, aquest emprenedor, quin és el seu espai que li va millor per la seva idea de negoci. No tots els espais ni totes les idees de negoci quadren. El desembre de 2018, el carrer de la Riera va ser declarat punt d'interès artesanal, una distinció atorgada per la Generalitat al comerç de proximitat, qualitat i amb peces úniques. Sí, la veritat que sempre estan amb nosaltres i amb lo del punt d'interès artesanal ens van recolzar moltíssim. De fet, les bebes van anar elles a defensar el projecte davant d'un jurat d'artesania a Catalunya i per nosaltres és molt important això. Ens ha ajudat molt que es reconeixés com un punt d'interès artesanal perquè sí que es veu més moviment i és un reconeixement de que una mica tots els comerços que hi ha per aquí tenen una mica més d'ànima, es podria dir. No tots som artesans, per exemple, jo no ho soc, jo no soc reconegut com a artesà, però sí que tots més o menys treballem amb les mans. De fet, Espais en Transició és un projecte que treballa a llarg termini, perquè el que pretén és transformar la realitat. Llavors, quan un vol transformar una realitat, la vol canviar, doncs necessita que les coses arrelin, i per això es necessita un procés lent. Volem un canvi que no sigui temporal, sinó un canvi que vingui per quedar-se. La realitat és que hem fet un gran equip, som molts oficis,
És important que la resta de la ciutat i d'altres llocs coneguin aquest espai, aquest carrer que és únic, que és molt singular. I el que et deia abans, a Catalunya n'hi ha 7 punts d'interès artesanal i d'aquestes característiques és l'únic. Des de l'inici d'Espais en Transició, s'han obert 19 comerços al carrer de la Riera, dels més de 20 locals buits que hi havia. De fet, donem per reactivat aquesta zona, tot i que encara queda en algun local, però nosaltres donem per reactivat aquesta zona del centre històric de Vic. Reconforta molt veure que fent un esforç tingui cert èxit o que funcioni i que la gent li agradis, no? Això ajuda bastant, és agradable. Thank you.